La internacionalització és una de les claus del batxillerat a l'escola GEM, on es fomenta l'anglès en totes les seves competències. I per fer-ho portem a terme diferents accions. Escurçar una assignatura totalment en anglès a primer de batxillerat. També la possibilitat de certificar una titulació oficial, com el First Certificate, a final de curs. I fer una estada lingüística a Dublín per millorar la competència comunicativa. L'escola GEM ofereix el batxillerat dual, que és una doble titulació on et treus el batxillerat americà i el batxillerat català alhora. Això, des d'un punt de vista personal, m'ha ajudat molt perquè he millorat les meves competències lingüístiques en anglès, sobretot en oral, perquè constantment has de parlar amb alumnes i professors de la plataforma i, a més, també m'ha ajudat en competències més tecnològiques perquè el curs és online i també competències de gestió perquè el curs te l'organitzes tu sol. Per tal de potenciar la ciència i la tecnologia en els nostres alumnes de batxillerat, fa ja 2 anys que comptem amb la col·laboració d'uns alumnes universitaris americans de la Universitat de Boston MIT. Aquests alumnes ens han permès introduir la metodologia MIT en les classes, així com introduir la llengua anglesa fora de l'estrictament curricular.